l'Alícia Parés i l'Alícia de Maia, som de l'equip de mesures de Girona i com us han dit venim a presentar-vos l'avaluació de l'entrevista com a eina de detecció de l'abús de l'alcohol de les persones que atenem. Bé, com us han avançat ja, la COP va tenir dos objectius principals. El 2013 doncs, es van dedicar a dissenyar una eina que ens ajudés a detectar un possible abús o addicció de l'alcohol en els penats o penades. I durant el 2014 ens estem dedicant a avaluar aquesta eina per millorar-la. Per plantejar aquests objectius, inicialment doncs, el que es va detectar doncs, és que hi havia un nombre molt elevat de casos que estaven relacionats amb el consum abusiu d'alcohol. I entre aquests, doncs, majoritàriament contra la seguretat vial. I dins dels delictes contra la seguretat vial es va detectar que hi havia un grau índex, un alt índex de persones que conduïen sota els efectes de l'alcohol. Això no vol dir que de les altres restes de mesures no hi hagi consum d'alcohol, però en aquest cas doncs, es veia claríssim que aquestes persones feien un abús d'aquesta substància. Altres dades o factors rellevants que ens han portat a elaborar aquests objectius i a fer aquesta tasca és el consum abusiu de l'alcohol a Espanya, no? Com a prevalença, que és d'un 0,2 en les dones, com veieu, que són 31.200 dones, i 1,2 en els homes. A més, l'alcohol és el responsable d'un alt grau de mortalitat, un 8,4 en les dones i un 12,3 en els homes. Davant d'aquesta situació, com us plantejava, doncs, s'evidencia la necessitat d'elaborar una eina que ens ajudi com a professionals a fer una detecció del consum abusiu d'alcohol per millorar la nostra tasca, per millorar la intervenció. Bé, a dins d'aquest objectiu nosaltres doncs, avaluem aquesta eina que s'ha dissenyat i el que fem és recollir una mostra que és d'uns 117 penats. Aquesta passació de l'eina la fan entre 2 i 3 delegats de cada equip, de tot el territori, i llavors es fa a les entrevistes inicials. De forma aleatòria, les persones que van arribant se'ls hi van passant. Dins d'aquesta mostra tenim un 6% de dones i un 94% d'homes. Pel que fa a les edats, majoritàriament entre 36 i... disculpeu, entre 26 i 45 anys. I la tipologia majoritària de les penes imposades doncs, són treballs en benefici a la comunitat. Pel que fa a la tipologia del delicte, com podeu veure, la majoria són contra la seguretat vial també, un 54%. I ara us deixo amb l'Alícia Parés, que us presentarà la segona part. Bé, en quant a l'avaluació de l'eina, podem diferenciar-la en dues fases. La primera fase, el que englobaria seria la passació de l'eina a les primeres entrevistes per part dels delegats i posteriorment el qüestionari d'avaluació per cada entrevista realitzada a cada penat. Després es faria el recull de dades i l'anàlisi i finalment els resultats. És en aquesta segona part dels resultats on ens plantegem continuar amb l'avaluació centrant-nos en els casos que no consumeixen o que tenen un consum abusiu d'alcohol de cap de setmana per constatar que durant un seguiment de 6 mesos aquest supòsit de no consumidor o consumidor de cap de setmana es manté en el temps. Si es mantingués en el temps, voldria dir que l'eina sí que funcionaria per fer una detecció del consum d'alcohol a la primera entrevista i si no, voldria dir que no ens serveix. Així doncs, en aquesta primera fase d'avaluació de l'eina, el nostre objectiu és conèixer la utilitat que té pel delegat a l'ús d'aquesta eina per detectar el consum d'alcohol en una primera entrevista.
Com ho aconseguim? Doncs, després de fer l'entrevista, cada delegat passa un qüestionari específic d'avaluació que s'haurà de respondre per cada entrevista feta. Després es fa un recull de dades d'aquests qüestionaris, segons uns ítems que després us explico, i l'anàlisi d'aquestes dades, que ens portaran els resultats. El qüestionari d'avaluació de l'eina, que omple cada delegat per cada entrevista realitzada, el que mesura és el grau de satisfacció amb el nou format de l'entrevista, si serveix per detectar el consum abusiu d'alcohol, si ens permet extreure més informació i més bona sobre aquesta problemàtica, si serveix com a enquadrament de treballs en benefici a la comunitat i després altres aspectes concrets com el format, si ens agrada o no, la utilitat que té aquesta eina, la claredat i l'ordre de les àrees. També volem saber si els delegats consideren que han d'afegir algun ítem o si volen fer alguna aportació. Llavors, a l'estudi es fa dos o tres delegats de cada equip fan les primeres entrevistes amb l'eina. Després d'haver fet aquestes entrevistes, omplen un qüestionari d'avaluació per cada entrevista realitzada. Com que fan unes 10 entrevistes, són 10 qüestionaris d'avaluació. L'anàlisi de les dades que recollim a través d'aquests qüestionaris es recullen vers 4 ítems. Un, amb el temps de l'entrevista, si ens ha semblat adequat o no, amb l'estructura de l'entrevista i també com s'ha sentit, si s'ha sentit còmode o incòmode i si ha col·laborat o no la persona entrevistada. I també la utilitat, si ens serveix o no, en quant a la detecció del consum d'alcohol. Llavors, amb el primer ítem de temps de l'entrevista, el que veiem és que la utilització de l'eina no altera gaire el temps de l'entrevista de com la fèiem fins ara. Això vol dir que, per exemple, veiem que el 70,37% de les persones entrevistades amb aquesta eina, l'entrevista dura menys de 45 minuts. En el cas de treballs en beneficis a la comunitat de jornades inferiors a 180, la mitja oscil·la sobre els 30 minuts. I també amb els programes formatius de seguretat vial. A les mesures, diguéssim, de delictes més greus, perquè tenen TBCs de 180 jornades, programes formatius de violència domèstica i tractaments, sí que veiem que el temps de l'entrevista doncs, és més llarg, lògicament, i oscil·la entre els 45 minuts o més. En quant a l'estructura de l'entrevista, els delegats el que ens diuen és que la utilització de l'eina els permet tenir més agilitat en la recollida de la informació. També permet abordar aspectes concrets més intensivament relacionats amb el consum actiu d'alcohol. I després els agrada l'organització per àrees. Com a crítica, podríem dir que està massa adreçada a detectar el consum d'alcohol i que potser deixa de banda altres problemàtiques que també podrien ser interessants, com podria ser altres consums de substàncies o patologies mentals. I també massa adreçada a través de benefici a la comunitat i els delegats demanen que potser es facin altres versions destinades a altres tipus de mesures. En quant a l'ítem d'incomoditat i col·laboració del penat, és molt positiu perquè veiem que el 81,82 se sent còmode quan li fan l'entrevista i el 95,37 col·labora. Això vol dir que el penat, diguéssim, no percep totes les preguntes que se li fan com una intromissió a la seva persona, al contrari, col·labora. Veiem que no col·labora en els casos que no reconeix el consum i que se sent llavors més intimidat, però en principi funciona bé. En quant a la utilitat de l'eina, veiem que en els casos en el que us deia, en els casos que el penat reconeix la seva addicció o bé està vinculat al cas o ha estat en comunitat terapèutiques, sí que l'eina ens permet estructurar més la informació i abordar els aspectes relacionats amb la detecció de l'abús d'alcohol d'una forma més intensiva. Però en els casos en què el penat es tanca en banda i no reconeix la problemàtica de consum, l'eina no ens serveix per recollir més informació, sinó tot el contrari, que veiem que el penat encara es mostra més reticent i es desmotiva. A nivell quantitatiu, veiem
que dels 117 casos que hem fet amb aquest estudi, veiem que el 50,40 són no consumidors, no consumeixen, o si consumeixen no és una conducta de risc, diguéssim. El 22,20 sí que hi ha un consum de cap de setmana, un consum abusiu d'alcohol, és a dir, per sobre dels barems que estableix l'OMS. I el 27,40 sí que consumeixen habitualment. Com a conclusions d'aquesta primera fase d'avaluació, el que veiem és que és això. L'eina serveix per recollir informació pràctica quan es refereix sobretot a mesures de treball de benefici a la comunitat i sobretot als delictes vials de conducció sota efectes de l'alcohol. I per altres penes sí que manquen alguns aspectes rellevants que ens ajudarien a treure més informació. Després l'eina no permet entrar en el tema del consum si la persona no vol. I si el consum d'alcohol és molt clar, l'eina sí que facilita la recollida d'informació relativa a aquest aspecte i podem intervenir en aspectes que si no la tinguéssim doncs potser no ens passarien de llarg. I per últim, manquen espais per recollir altres aspectes importants indicats anteriorment, com el que he dit de patologies mentals o consums d'altres substàncies. Bé, en la segona fase d'avaluació de l'eina ens concentrem en aquells casos que la primera fase ens ha sortit que no es va detectar un consum d'alcohol i també amb els consumidors de cap de setmana, saber si realment durant l'execució de la pena es manté aquest supòsit amb una temporalitat de 6 mesos i aquest supòsit no canvia. És a dir, si són no consumidors, després al cap de 6 mesos segueixen sent no consumidors o canvia això. I si hi ha un consum de cap de setmana, si això continua al cap de 6 mesos o es veu que sí que consumeixen habitualment i no només en cap de setmana. Llavors, determinem tres informadors per poder saber tot això. Per una banda, que l'entitat ens informi que el penat ha assistit al compliment de la mesura sota els efectes de l'alcohol. Per altra banda, que el penat admeti en entrevistes posteriors de seguiment de la mesura que realment té una problemàtica associada al consum d'alcohol. I per últim, que la família o tercers que estiguin en contacte amb el penat ens informi que aquella persona sí que hi ha una problemàtica d'alcoholisme. Com es fa la recollida de dades? Doncs el delegat que ha fet la primera entrevista, que després ha fet la valoració mitjançant el qüestionari d'avaluació, doncs després fa un seguiment de 6 mesos amb aquesta persona per veure si es manté el supòsit inicial. Abans us he tret la gràfica en percentatges, però ara aquí us ho trec en persones. D'aquests 117 casos, veiem que un 50,40 no consumeixen, que són unes 59 persones, que un 22,20 són consums abusius d'alcohol de cap de setmana, que són unes 26 persones, i que si consumeixen 27,40, que són 32 persones. Llavors, ara el que volem saber és, d'aquestes 59 persones, al cap de 6 mesos segueixen sent no consumidores? D'aquestes 26 persones de consum de cap de setmana, després de 6 mesos segueixen sent només consums abusius de cap de setmana? Doncs bé, el que veiem és que de les 59 persones que no consumeixen, en 3 ocasions s'ha vist que al cap de 6 mesos sí que hi ha una problemàtica de consum d'alcohol. D'aquestes 3 persones, 2 ens ho va informar l'entitat perquè va anar a fer els treballs sota els efectes de l'alcohol i una d'aquestes 3 persones ell mateix ho va reconèixer en entrevistes posteriors. De les 26 persones de consum abusiu de cap de setmana, una d'elles, l'entitat, ens constata que aquella persona consumeix habitualment alcohol. Per tant, conclusió final de la primera fase i de la segona. L'eina desenvolupada sí que actua eficaçment per discriminar les persones que fan consums elevats d'alcohol de les que no ho fan, perquè com podem veure, tot i que la mostra és petita, sí que és representatiu que només en 3 ocasions s'hagi invalidat. I per altra banda, el que també ens serveix és que ens facilita el delegat la recollida d'informació
i això fa que afavoreix la intervenció social i l'abordatge de la problemàtica de consum d'alcohol. Llavors, com a línies de futur, el que ens plantegem és agafar els casos que s'hi consumeixen, passar-los una eina que ja estigui validada, tot i que les eines de detecció de consum d'alcohol estan més orientades als àmbits de salut, doncs passar aquesta eina i fer una comparativa amb la nostra per comprovar la validesa de la nostra. I per altra banda, també, doncs, seguint una mica la tendència internacional d'estandarditzar eines per la valoració i la gestió del risc, per exemple, l'agressivitat, o així com poden haver-hi aquí a Catalunya amb el tema del SABRI per l'agressivitat en joves o el SARA per la valoració del risc contra la parella o el risc canvi en població penitenciària, doncs per què no que això sigui com una mica una base per crear una eina que ens ajudi amb el context de les MPAs per detectar, doncs, la problemàtica del consum d'alcohol, que hem vist que és bastant elevada en el nostre, amb el que treballem cada dia. I finalment també hem pensat que això també podria ser el principi d'una eina més gran que explorés altres àrees que són d'igual rellevància, com poden ser salut mental o altres tipus de consum, factors sociodemogràfics, etc. I bé, finalment agrair a tots els delegats de les tres entitats, a PIP, INTRES i IRES, per haver participat, que han participat en aquest estudi. També agrair al Departament de Justícia, que ens dona suport per poder dur a terme aquest tipus d'investigacions que ens permeten millorar la nostra feina al dia a dia. I en darrer terme a tots els membres de la COP que han fet possible tot això que us he explicat. Gràcies.